I per la seva banda, el govern ha aprovat un avantprojecte de llei que ha de modificar el Codi Civil de Catalunya per fer que en la resolució de conflictes familiars els jutges puguin obligar la parella a fer una sessió de mediació. Els casos que es contemplen són sobretot els de divorcis i separacions, en què cal decidir sobre la custòdia dels fills. Gairebé la meitat de mediacions acaben amb un acord entre les parts, cosa que els fa estalviar molt de temps i de diners. Només l'any 2018 hi va haver 4.250 parelles que van anar a judici. No pot ser que ho arreglem tot dient allò de ens veurem en els jutjats. Els jutjats han de ser l'última opció i, en canvi, massa sovint, tot sovint, són la primera. Hem de trencar amb aquesta cultura perquè, doncs, saben vostès que no té cap sentit. En la nostra vida quotidiana cal més diàleg i menys togues.